Sí, sí, Poble Sec, Festa Major 2025. Aquí a Bosé, com bé sabeu, ens agafa una miqueta així d'espectacle i com no, els hi regalarem a cada cap de colla una cosa perquè el pugueu veure al Cercavila. Ara, per començar, al Cercavila ballarem amb els nostres gegants aquí a la cantonada, així que us convidem a tothom a que vineu cap aquí amb els gegants i començarem al Cercavila. Fins ara! Bueno, molt bé. Bravo, Poble Sec! Molt bé. Bravo!
que està tot tallat. Del carrer Lleida, Escola Jacint Verdaguer.
Poble Sec! Bravo! Bravo! Fantastic! Wow!
Volem donar també les gràcies, evidentment, a Poble Sec, perquè normalment d'Igualada, que normalment no surten, llavors també ha estat una trobada bastant especial de poder agermanar aquests dos pobles secs. Molt bé. Lídia de Cool Music i la Bodega Salta, un fort aplaudiment. Ha posat el seu públic, Li fem entrega del record com cada any. Aquest any hem fet unes fotos dels gegants, és fetes del dia d'avui, vull dir, més del moment no poden ser. Ens acull cada any i ens dona alguna de veure després d'aquesta cercavila tan llarga. Un fort aplaudiment per tots i moltes gràcies. Fem un passo bé. Bueno, ja s'ha acabat la trobada de gegants per la festa major del Poble Sec 2025. Està molt bé.